Polèmica en torn de la figura del president dels Estats Units, Donald Trump. Segons ha informat el diari The Washington Post, va fer un acord amb Moscou durant la campanya electoral per construir una torre Trump a la capital de Rússia. El projecte, que no tenia terres ni permisos, va ser abandonat abans de començar les primàries presidencials als Estats Units. La informació arriba enmig d'una investigació per determinar si els assessors de la campanya de Trump col·laboraren amb Moscou per influir en les eleccions estadounidenques. Trump ho nega.